Veu, queridos míos, el señor Capità Paella Joan de Oliva. Este sí que és un saforaui, xaval. Que anem a fer... pura cepa, de pura cepa. Ho té en el currículum, saforaui, Anem a fer-li entrega conmemorativa al Collanos por el Mundo. Per favor, Joan, és un moment important. Portat, a mi. Això és bon gènere, Ara veuràs. Txan, xara, xan. No m'ha donat mai bé obrir res, Això com és reixos del coi. Txan, xara, xan. Venen paquetaet. No, però són professionals, Així són professionals, tio. Mira. Home. Si no és que aquí venen gastos. Això ho pagué jo, camiseta oficial de l'Alcoiania, un exemple, Alcoyanos por el mundo. Alcoyanos por el Mundo. Això ho pagué jo, Això ho pagué jo. Camiseta honorífica, perquè la pugues lluir, perquè la pugues lluir allí, home, per Oliva. Això a tots els madrileños ja la poses la camiseta directament, això ho pagué. Això no ho entenen ells. Però paga poc. Bueno, sí que ho entenen, si dius que pagues tu ho entenen. Això quan volen, no són llargs ni res. Quan volen, sí, Això ho paga jo. El Capità Paella a partir d'ara lluirà camiseta de l'Alcoiania. Sí senyor, un orgull. Tinc que pujar la boleta allí. Estem en Berreguart, en el patge de Berreguart, Pròximament, Per això estem junts, si no, tela. Mira. Però pròximament el Capità Paella té que pujar allí en la mama a fer-se una paella. I si no se diu el Capità Paella, ara vos posaré les xarxes socials i enseguida esteu ahí on fire, tio. És una llàstima. Una llàstima. Per tot el curro que té. El Capità Paella. Qué grande. Queridos míos, adiós.